Gràcies a, a tota l'organització, al Centre d'Estudis Jurídics, al, al, a la Direcció General per aquesta oportunitat de, de venir aquí a, a parlar-vos. Eh, per mi la feina que fem les treballadores i els treballadors socials so, és de gran importància i moltes vegades és una funció que és bastant invisible i per mi poder estar aquí amb vosaltres és una oportunitat, és un repte i és una forma molt maca de compartir i intercanviar experiències. Us confesso que estic nerviosa, és la primera vegada que parlo davant d'algú. El meu és més el cara a cara, més el tu a tu. Mm, igual no tan, tampoc des de la comunitat ni, ni des de lo grupal, perquè, bueno, com, com ha dit l'Eva, eh, jo treballo en un servei que treballem amb persones sense sostre i aquestes persones sense sostre, eh, malauradament, eh, són invisibles i per mi és un orgull avui poder visibilitzar aquestes persones invisibles.. Sí? Eh, el concepte de persones sense sostre, concepte de persones sense llar, bueno, o sigui, a nivell europeu hi ha una definició que és eh, tota aquella persona que no pot accedir a un allotjament i que té uns indicadors de disfuncionalitat. Sí, aquests indicadors de disfuncionalitat no són altra cosa que, que el que vosaltres ja sabeu, no? persones eh, que no tenen casa, que no tenen recursos econòmics, que no tenen xarxa de suport i quan dic xarxa és que no tenen família, no tenen amics, no tenen ningú, s'han quedat penjats. Eh, costa molt que trobin feina, costa molt que puguin rebre una prestació, eh, els hi manca la cura personal, Eh, no tenen la capacitat per sortir-se sense suport, eh, tenen moltes dificultats de confiar en els professionals. Són gent que han trucat moltes portes, moltes portes i que no sempre han estat ben acollits, ben atesos. I eh, hi ha també un, un no reconeixement de la pròpia situació. No tots, però alguns, com ja sabreu, eh, sí que tenen problemes d'alcoholisme, de salut mental, d'addiccions, de, eh, de malalties orgàniques, cròniques. Sí? Alguns generen alarma social, altres generen conflicte. Sí? A nivell de ciutat, aquí a la ciutat de Barcelona, no sé si si treballeu tots a Barcelona, suposo que no, però m'imagino que, que tots la coneixeu. Barcelona està dividida amb serveis, bueno, com tot el sistema català, amb serveis socials bàsics i serveis socials especialitzats. Eh, dintre de l'Ajuntament de Barcelona hi ha un programa especial que és per persones sense sostre que està eh, dintre de la figura de serveis socials bàsics, sí? Eh, que està gestionat per un, per un departament concret. Sí? Aquest, eh, aquest programa, eh, bàsicament, la finalitat és millorar i superar la situació de les persones sense llar, assegurant una atenció integral i de qualitat que garanteixi itineraris personalitzats, d'inclusió social i promogui l'accés al conjunt de recursos i serveis que facin possible l'autonomia personal. Això és molt bonic, és molt lloable aquesta finalitat i estem tots en aquest camí de poder-ho aconseguir. Sí? Per aconseguir-ho, el programa té diferents serveis i recursos. Hi ha el recurs del CIS, que després us explicaré, que és on treballo jo. Després hi ha el servei de SASPI, que es dedica a la població itinerant galaico-portuguesa. Després, l'Ajuntament té serveis d'acolliment residencial temporal, que hi ha com tres tipus, hi ha uns que són d'accés directe, hi ha d'altres que són per persones més cronificades i on eh, el compromís és més de baixa exigència i després hi ha recursos residencials d'inserció eh, on hi ha un pla de treball molt concret. Sí? Després també hi ha els serveis d'habitatge d'inclusió amb suport socioeducatiu, on són pisos on la gent pot estar una temporalitat concreta. Després hi ha els serveis de centre de dia, que és un espai on les persones troben per fer, per fer tallers de, de diferents coses. I després hi ha tot el que és eh, atencions bàsiques de menjadors i de dutxes. Mm, per què us explico tot això? Us explico tot això perquè Barcelona tot i no, no tenia suficients recursos i tot, però sí que hi ha una voluntat, l'Ajuntament, de realment eh, atendre aquestes persones a través d'aquest programa. Llavors, el CIS, que és el servei on jo treballo, alguns de vosaltres quan veu estudiar, eh, suposo que vau, us en recordeu, que estava situat a l'Avinguda Meridiana 197. Eh, es va iniciar als anys 90, ar arrel d'una detecció d'un estudi que es va fer. Eh, es va quedar petit el local, perquè ara actualment ja són 45 persones, i ens vam traslladar just al davant de la, del Parc de la Ciutadella, al carrer Passeig Pujades 29, que allà ens trobareu les oficines. Eh, i som un equip eh, que està dividit en dos un equip que és sis detecció, que són educadors que van pel carrer fent aquest primer contacte, i després eh, sis tractament, que són treballadors i educadors socials que fem la mateixa funció, que és una mica fer el seguiment d'aquestes persones eh, sense llar, que no tenen xarxa de suport i que estan una mica bueno, una mica penjats, per dir-ho així d'alguna manera. A l'equip de detecció eh, hi ha cinc equips territorialitzats en diferents eh, Eh, districtes de, de Barcelona. També hi ha un equip eh, que treballa a l'aeroport, és un conveni que es va fer Ajuntament i Generalitat. Eh, després, l'equip de tractament, que és l'equip on estic jo, eh, està composat per un equip de primeres acollides, que són dos companys que reben la primera atenció. Després, un equip de tractament que té tant eh, famílies com persones soles i eh, un petit equip que és d'una persona que treballa en un programa molt concret que és de retorn al país d'origen per persones d'origen senegalès. Llavors, eh, ho poso aquí perquè moltes vegades ho pregunteu, no? quins són els criteris d'atenció, com que... bueno, què fem, no? bueno, atenem a persones majors d'edat, poden estar en residència legal o, no, o, o en residència regular, que no tenir vinculació amb un altre territori. Si estan empadronats a Granollers, són de Granollers. Sí? I si estan per aquí pol·lulant, bueno, doncs ja són de Barcelona, ja els atenem nosaltres. No? I poden estar en qualsevol de les fases, una fase inicial, avançada o consolidada. Això de les fases fa va una mica en funció del temps que fa que estan al carrer de la, de la fase de destructuració de, de tot el que han perdut pel camí. No? Llavors la forma d'entrada al sis bé pot ser primeres acollides el senyor ve toca la porta i entra o també pot ser a través de derivacions pot ser derivacions dintre de, de la mateixa eh, serveis que treballen a la xarxa o derivacions d'altres xarxes sí? de persones que eh, es pensa que Eh, es necessita un, un, un seguiment per part nostra. El que fem nosaltres és un primer diagnòstic, un pronòstic i sobretot, sobretot, treballar el vincle amb la persona perquè ens tinguin una mica com a referents, com aquella com aquella figura de mama, si li voleu dir, de que tenen algú que es preocupa, sí? algú que es preocupa de si has anat al metge o no, si, si has menjat aquell dia o no, si dormiràs aquella nit o no. Eh, una mica el funcionament és aquest, sí? que ja us he explicat, la derivació, el que fem, i una mica la nostra funció és, en gran mesura, que la persona pugui normalitzar una mica la seva situació, que s'estabilitza en un territori concret i poder fer la derivació a serveis socials de primària. Això ja seria doncs és com el sumum, no?, de, bien, hem aconseguit que normalitzi una mica la seva situació. O sigui, estem parlant d'aquest, bueno, d'aquest nivell. Com a recursos, no? Jo sempre dic i tot l'equip diem que els recursos que disposem realment som els professionals, som els aquests professionals que establim, que establim el vincle. Després, sí que podem fer eh derivacions als altres serveis de la xarxa i puntualment podem fer alguna ajuda econòmica, podem fer eh pagar una mica de alguna, o sigui alguna pensió, però principalment el recurs que conta el SIS és amb els professionals que treballem. Al taller xerrarem, compartirem i intentarem això, que tots creixem amb amb l'experiència de, de totes i tots. Moltíssimes gràcies.